Un arbre és vida i salut. Vull dir, el primer és veure una ciutat molt més plena d'arbres, jo crec que això ho hem de potenciar. I, bueno, problemes, aquest, per exemple, no serien gaires, però n'hi ha alguns que són fonts i la gent pot arribar a caure's. A més, en ocasions serveixen per llançar-hi brossa, borilles o perquè els gossos hi facin les necessitats. Va detectar que l'aplicació mòbil per informar sobre incidències a l'Ajuntament, la bústia ciutadana, no dona opció a notificar els escocells buits. Per això, fa unes setmanes va posar en marxa un grup de Facebook obert a tothom perquè els veïns hi facin aportacions. N'han comptabilitzat més de 70. En alguns punts, com en aquest carrer del Guinardó, n'hi ha diversos en pocs metres. No és l'únic cas. Per exemple, a Vall d'Hebron hi ha un parc on vaig detectar 14 escocells buits i alguns amb placa d'aquella gastada que saps que fa molts anys que està. Assegura que n'hi ha molts que fa anys que estan buits. Cada 3 mesos passarà una relació de la informació recopilada al districte d'Horta-Guinardó.